Borde és un castellanisme, és a dir, una paraula provinent de la llengua castellana que s'utilitza com si fos catalana. Però no ho és. Us diré 7 mots alternatius per dir borde en català. El primer és malcarat. Ets un malcarat. El segon és esquerp. Ets molt esquerp. El tercer és geniüt. Ets molt geniüt o tens molt mal geni. El quart és desagradable. És una persona molt desagradable. El número 5 és rampellut. És molt rampellut. El número 6 és groller. És una persona molt grollera. I el número 7 és antipàtic. És un home molt antipàtic. Algunes d'aquestes paraules eren molt usuals anys enrere, mentre que ara han caigut en desús degut a la pressió del castellà. Soc el Marcel Balaguer de Gavà. I tu? Dius coses en castellà que podries dir en català? A reveure!